Un any més, el col·lectiu Obertament hem presentat la nostra agenda. Aquest any, baix el lema Jo i els meus jos, hem pogut conèixer diversos personatges que representen els diferents jos que ens rodegen, i així ho hem transmès amb la performance que hem realitzat des del col·lectiu. El nostre convidat especial, Fidel Delgado, psicòleg i titiripeuta, ens ha fet veure que tots som llum i ens ha ajudat a conèixer millor la ment humana. Des del col·lectiu no hem volgut deixar passar l'oportunitat d'entregar-li el carnet de boig. Volem agrair a tot el públic assistent que ens acompanyaren en aquest acte, que a més, és la celebració de 10 anys agendant bogeries saludables.